El Nadal al Collà és, juntament amb els moros i cristians, una de les principals manifestacions de la cultura i les tradicions de la ciutat d'Alcoi. A més d'això, i degut a la promoció creixent que es fa del turisme com a motor econòmic, any rere any són milers les persones que acudixen a gaudir dels actes únics del Nadal a la capital de l'Alcoià. Tant és així que ja el 2001 la cavalcada va ser declarada d'interès turístic nacional i el 2011 bé d'interès cultural. Des de l'any passat, l'Ajuntament està tractant de que també siga declarada Patrimoni Cultural de la Humanitat. Però aquest expedient té uns tràmits que abarquen diversos anys fins que la UNESCO hagi de decidir si la considera com a tal. El primer pas ja està duent-lo endavant l'Ajuntament, configurant l'expedient amb les dades històriques, però ara arriba d'un segon i important pas. Es tracta de l'aprovació per unanimitat del Senat a l'hora d'instar al govern central a donar suport a la candidatura de la cavalcada dels Reis Mags d'Alcoiana per a ser declarada Patrimoni de la Humanitat, una proposta que ha arribat a la cambra de la mà del senador popular Agustín Almodóvar. La decisió de la cambra alta ha unificat els criteris de tots els grups representats en ella, que ha situat la cavalcada dels Reis Mags d'Alcoi com a exemple de la unió d'un poble entorn a una de les seues principals manifestacions culturals. Ara la pilota torna de nou al sostre de l'Ajuntament, que haurà d'accelerar la confecció de l'expedient per a remetre-lo a la Generalitat, que haurà al seu temps d'aprovar el seu pas al següent nivell, el govern d'Espanya. És segur que, una vegada en aquest pas, la votació governamental serà favorable a l'expedient perquè la documentació arribaria ja a la UNESCO, que estudiaria el cas abans de prendre una decisió. La intenció de l'Ajuntament d'Alcoi és que no sols la cavalcada, sinó també les pastoretes, la burreta, el tirisiti i el campament reial entren dins de la declaració com a Patrimoni Cultural de la Humanitat.